Bon dia, benvinguts al TN. La notícia d'avui ens porta fins a Boadella d'Empordà, on el grup de fresadors de camins del Maresme està a punt d'iniciar la segona etapa del GR2. Connectem en directe amb el corresponsal del grup. Bon dia, Toni. Novetats en, els components del grup? Bueno, bon dia. Sí. Estem a Boadella, comencem a la segona etapa del GR2. Avui tenim companyia nova, en Jordi i la Laura. També s'estrenen amb aquest GR l'Edu i la Clara i la Remei. I ho hem aconseguit, Toni! El Pepe, i déu-n'hi-do, tenim una bona colla. Avui l'etapa ens arriba fins a Lladó i són 17 quilòmetres, que suposo que amb unes 4 horetes 5 hauríem de ser allà. Tenim una, anem una hora tard, una primera... cabrons! Sí, anem tard, anem tard. Anem tard. Molt bé, Toni, abans d'iniciar la retransmissió directa de l'etapa, ens pots fer 5 cèntims de les dificultats que us trobareu en aquest recorregut? Tenim una petita pujada ara, però després l'etapa és força plana. Vinga, fins a Lladó, ens veiem. Nova connexió amb l'etapa. Nens, com ha pujat, com era la pujadeta? Molt bé. Bé, una pujadeta. Va ser. Bueno, home, ha evolucionat molt, de fet, aquest el tractament d'aquest. Sí. Si agafa, m'avisa'm, que si no foto que ara ha fet pols, tio. Si ets home àcids, Jordi. Haig de solucionar un problema. Solucionar ràpid, fent un senzill, tio. Compliquis la vida perquè t'agrada. El món de les tecnologies no para d'evolucionar. I en el món de la muntanya tampoc s'atura. Preguntem-li a l'Eloi, un expert, com funciona un GPS de muntanya. Eloi, fes-nos 5 cèntims. A veure, això ho puc anar apropant. Havia els planos bàsics d'on hi ha l'altimetria. Ara et diu, veus, aquí arribarem una... Ara tornem a travessar, agafarem la carretera i aquí a l'esquerra trobarem una masia, veus? Aquí diu que hi ha una masia i nosaltres tirem a la dreta. Nova connexió. Sembla que tenim descobriment arqueològic. Què és que sé, Sà? Jo diria que és un pou de glaç. Un pou de glaç. Un mal de panxa quan estàs inflada i tens gasos, fantàstic.
com per després d'un sopar com a ell. Exacte. Ha fet il·lusió, però és una bona teràpia. El foc és un pa, eh? Per què és un pa? Has de fotre el foc. Ah, nosaltres ho tenim això... You heard my voice. I came out of the woods by choice. Brothers. The shelter also gave them shade, but in the dark I have no name. So leave that click in my hand, and I will remember the words that you said. Loud in mind and a heavy heart, but I was sure we could see a new start. Hey! So when your hope's on fire, but you know your desire, don't hold a glass over the flame, don't let your heart grow cold. I will call you by name, I will share your rose. Aquesta quantia. But hold me fast, hold me fast, 'cause I'm a
On va on? Una banderola, els veus des de lluny, i dius, vine cap aquí, el tio ve... Però que a més, mànega, així te la donen fresca. I fresca, clar, fresca. Però ara, aquest mateix invent, allò de la platja, que vas allà amb el del coco, arreu del coco. El del coco, que ha d'anar amb una palmera a sobre i anar donant-te cocos. I d'on tu estives? Tenim sort. Acabat, estem a Lladó, davant de l'església de Santa Maria, un indret molt curiós. Del segle XII? Del segle XII. Són 3:45, he fet una bona caminata, a l'indret guapo, i hem arribat perfectament. Ens veiem a la tercera etapa. A la propera. No us mogueu, que faré la foto. Bé, fins aquí la informació a la segona etapa del GR2. Ens emplacem amb tots vostès fins al 10 de gener del 2016, data escollida per fresar els camins de la tercera etapa del GR entre Lladó i Besalú. Fins llavors, bon Nadal, bones festes i... Cagatió! Down Gerra 2.